La plaça de la Porxada, que cada dia trepitgen milers de veïns, va acollir fa més de 300 anys un episodi de la Guerra de Successió. Era l'any 1710 i la ciutat va rebre la visita d'un dels pretendents al tron d'Espanya, l'arxiduc Carles d'Àustria. El sopar va celebrar-se al Palau dels Perpinyà Masferrer, una de les famílies més notables de l'època. Es desconeix el menú, però se sap els ingredients que van utilitzar la cuina per preparar l'àpat reial. Aquesta anècdota és una de les històries de l'exposició Terra i Guerra al Vallès del 1705 al 1714, que aquest dijous ha estrenat al Museu de Granollers pels actes del tricentenari a la ciutat. Exposicions sobre algunes poblacions que va passar alguns fets de la guerra, doncs n'hi han diverses, però en canvi aquesta voluntat de que més enllà de que hi surti també ben representat Granollers i hagi reflectit tots aquells indrets on efectivament sabem que hi va succeir alguna cosa al llarg de la guerra, doncs segurament que aquesta és la diferència. D'aquesta manera, la mostra repassa els principals escenaris i protagonistes de la Guerra de Successió a la comarca, com la sal i saqueig de la vila de Caldes de Montbui o la figura de Pere Torrelles, senyor del Castell de la Roca. L'exposició també explica els antecedents i les dades generals del conflicte i recull mapes, documents i il·lustracions que recreen els escenaris. Ens va semblar que valia la pena, és a dir, si el que volíem era identificar uns espais en el moment en què es produïa, més que reproduir el que ara podem veure, que evidentment ha estat transformat, retocat, etc., doncs bé, ho fèiem de bell nou. L'exposició Terra i Guerra es podrà visitar al Museu de Granollers fins al 16 de novembre.